de quarta i us venim a presentar aquest tema de veritat, és molt important. Hola, això és el rap de quarta. Dona sang que el vora mar. Això és un rap per ajudar a les persones. Dona sang i ajudaràs a molts malalts. És important ajudar a les persones. El Cotó Verd, famílies de Barcelona. Teniu que ajudar a la gent innocent, donar exemple i ser conscients. 31 de març és aquí al vora mar i famílies veniu a donar sang. Veniu al matí que serem aquí. S'ha de donar per ajudar. La sang és important, el cor encara més. Si no vols molestar, vés a donar sang. Si ajudes a la gent, tindràs més poder. Vine aquí ja, que quartes començarà. Això és un rap per donar sang. Va, sisplau, abans no sigui massa tard. Si voleu venir, apunteu-vos ja, perquè la gent si no es morirà. Ajuda molta gent, molta gent. Tu pots ajudar, si ho pots fer. Si tu no ajudes, passaran moltes coses que no vols. I aquest rap t'ajudarà a sempre ajudar. Teva sang, vides podràs salvar. Ja veuràs que diners no cal gastar. Vine ràpid i apunta't ja. Això és el rap de quarta. Veniu a donar sang als pobres malalts. El 31 de març serà el dia especial. És molt important per la gent que perd sang. Així que, sisplau, deixeu-vos punxar. Podeu venir per la tarda al banc de sang, que és important per treure't sang. Només et punxaran, assegura't que estàs escoltant. Menja fruita i molta verdura, que això al cos ajuda. Beu aigua, hidrata't molt per salvar el teu cos. Si us feu molt de mal, acudiu a l'hospital. Allà us curaran molt aviat. Després de l'operació us trobareu molt millor. Si feu això, s'anirà el dolor. L'aparell circulatori ens ajuda a viure. Si ajudem als altres podrem somriure. Algun dia us adonareu que aquest problema és molt greu. Veniu el 31 de març per fer-vos una anàlisi de sang. La gent es morirà si tu no vols ajudar. Hi ha gent que has de salvar. L'aparell circulatori és important per no anar a dalt i quedar-se baix. Ni si teu estar sa per no tenir un infart. Si no fas tot això, molt dolent seràs. Venir al vora mar per donar sang. És important cuidar els malalts. Les venes porten nutrients i minerals i també lo necessiten. A l'escola Vora Mar intentem ajudar a les persones amb discapacitats. El 31 de març ho veureu al Vora Mar. Penseu-vos-ho bé per ajudar també. Hi ha 3 tipus d'aliments: energètics, reguladors i constructors. No mengis molts aliments dolents. El sucre et provoca molts olors. Has de pesar més de 50 quilograms. Has de venir ben esmorzat. Tota la gent de 18 a 70 anys només serem aquí el 31 de març. El 31 de març us posarà molta sang per poder sobreviure, estar molt sang. Necessiteu estar sants per poder picar de mans. Gràcies per escoltar a quarta. A la gent li donarem nutrients. Estarem a la porta de l'escola el 31 de març. Us esperarem, s'acaba aquest rap. Aquí us venim a punxar. Ajuda a les persones o es moriran. Prepareu-vos per acabar. Gràcies per haver escoltat. Vine al banc i vés a donar sang. No passarà res, només et punxaran. Si ho fas bé, vides pots salvar i després orgullós et sentiràs. Cada vegada hi ha més sang. Els de quart intentem convèncer que donar sang que ajuden a les altres persones amb problemes. El 31 de